em fa molta il·lusió perquè ho he treballat en un llibre i sóc una consumidora d'oli i una propagandista. És un orgull pertànyer a un país que ha sabut fer d'una fruita aspra aquesta cosa tan nostra, tan constitutiva, tan nutritiva i tan saludable. L'F Siurana. La collita pinta bé després de 3 anys consecutius, que no havia passat mai a la història de la DOPC Siurana, de collites inferiors a les normals, inferiors a la mitjana. Aquest any ja per fi doncs, sembla que farem uns 5 milions de litres d'oli. No és excepcional, tampoc, n'hem arribat a fer més de 7 alguna vegada, però sí que ja és una collita de la mitjana o una mica pel damunt de la mitjana. I per tant estem contents. La qualitat molt bona, s'han començat ja a collir en alguns llocs, alguns encara no, però ja la majoria crec que han començat. Com he pogut tastar ara fa un moment, doncs surten uns olis molt bons. I que la clau de tot això és que no hem tingut malalties ni de la mosca de l'oliva, que a vegades afecta, o fongs o altre tipus de circumstàncies que fan que l'oli tingui una qualitat a vegades no tan bona, tot i que normalment sempre és bona, però aquest any especialment.